també, perquè hi ha molta qualitat i ja ho tenim mig pensat. Però, bueno, fa aquests cèntims, doncs això del que seran les 4 persones, les 4 escriptores, que són les que seran possiblement una d'elles la premiada, que és la tercer premi a la millor novel·la negra escrita per dona i publicada el 2017. Són la Susana Hernández per el llibre Males Decisions, editat per Publicat. Tenim també l'Esperança Camps, que ha escrit Draga, Ariadna Herrero, que ha escrit Seràs puntes nostres, i Ramona Soler amb el seu llibre Instinct de Supervivència. Aquests últims 3 estan animats per llibres del David. També segur que el dia de la liberació, com sempre, cadascú aportarà la seva manera de com va explicar aquesta lectura i serà una declaració bastant complicada, però sempre al final la veritat és que tenim l'opinió més o menys bastant acertada i desitjant que arribi aquest moment i que arribi el moment de donar el premi, que sempre és un moment molt emotiu